problemas con mis otras dos hijas, que son mellizas, que me lo pusieron bastante mal para darle de mamá. Entonces al final acabé dando biberón. Y también tuve problemas con los pezones, que se me agrietaban y tal. Y con esta también empezaba a tener lo mismo. Entonces vine aquí y nada, al segundo día ya me dijeron que lo que ocurría era que la niña colocaba mal la boca y entonces me producía ese, el agrietamiento del pezón. Fueron dos días de mamar bien y ya se me curó por el pecho, fuera cremas, fuera todo. Y empezó a mamar la mar de bien y perfecto. Entonces, a lactancia perfecta, porque ya pensaba dejarlo como me pasó anteriormente con las otras. Moltes dones es troben en la mateixa situació que l'Anna quan arriba l'hora de donar el pit al seu fill. Per resoldre els problemes i dubtes que tenen les mares durant l'etapa d'alletament, es va fundar l'associació Alba Lactància Materna, un grup de suport que funciona a Sant Martí des de l'any 1992. Alba va néixer l'any 92, es va néixer aquí a Sant Martí, concretament a l'Associació de Veïns de Clot Camp de l'Arpa. El primer grup d'Alba va ser allà, després va passar a un altre local i finalment ens vam traslladar aquí. Sí, de fet, el grup de Sant Martí és el més antic de tots els que han anat organitzant Alba, malgrat que hem tingut tres seus, però des de l'any 97 ja ens vam vindre al Centre Cívic Sant Martí. Les crisis és bueno saber que existen, perquè quan te encuentres, todo el mundo te va a decir... Vam prendre consciència de la necessitat doncs, de mantindre aquest coneixement i anar-lo transmitint, anar-se actualitzant sempre, anar aprenent i anar oferint aquest servei d'informació i suport a dones que vulguin alletar. Una mica els orígens d'Alba, com de qualsevol grup, són aquests. Les mares, acompanyades pels seus fills o per familiars, es reuneixen un cop a la setmana per intercanviar experiències i plantejar dificultats que sorgeixen en el dia a dia. Jo feia el curset de preparació pel part, aquí al Cap de Sant Martí, i aleshores ens van explicar que hi havia uns grups que tractaven més a fons la lactància materna, i com que jo havia sentit que hi havia molta gent que tenia problemes amb donar el pit, que el nen s'enganxés, amb els problemes de les esquerdes i tot, doncs vam decidir amb el meu company de venir quan estava embarassada i ara que he tingut a la criatura també per veure com ho portem, això, si ho estem fent bé o no. Me animé porque lo creí interesante y de hecho yo creo que ha seguido porque vine en aquel entonces, o sea, y bien, por eso. Y bueno, me gustó el ambiente y muchas dudas, te resuelve muchas dudas. Les funcions d'un grup de suport i en la seva vessant de grup d'ajuda mútua doncs és les d'oferir a les mares un espai on es puguin trobar, on es puguin intercanviar experiències, on puguin plantejar els seus dubtes i que una mica amb la coordinació que fa l'assessora, que en aquest cas soc jo, i les aportacions de les diferents mares, que cada un va dient la seva experiència, doncs cada mare en concret vagi tenint informació actualitzada que li permeti prendre les decisions que considerin correctes en el seu cas, que pot ser diferent d'una mare a una altra. La gent ve i explica les experiències, si tens algun dubte en concret, preguntes, i entre l'Eulàlia, que és la que porta una mica, i la Rosa, que també porta les xerrades, i les altres mares, doncs, t'expliquen doncs, les seves, com han resolucionat els problemes, si han tingut algun de semblant, o què pots fer, on pots adreçar-te, i tot això. Si venen embarassades és... com començar, què tinc que saber per quan sigui mare. Aquesta és molt concreta, però també és minoritària, vull dir, normalment la majoria de les mares ja ens venen arrel d'un problema, o sigui, ja tenen el nen ja té una, dos, tres, quatre setmanes, i si ja s'hi han trobat i no s'han informat abans, però bueno, hi ha un col·lectiu d'embarassades, que cada vegada n'hi ha més. Després, potser el gran tema estrella són les angoixes mils dels primers dos mesos, vull dir, des del nen que no s'agafa, la mare que té clivelles, el nen que plora, el nen que no plora, el nen que no s'engreixa, el nen que ja està en suplements, el nen que són una sèrie de problemàtiques i dubtes, a vegades reals, a vegades senzillament dubtes perquè penses que el que t'està passant és algo molt estrany, quan realment són coses normals que fan tots els nens, com per exemple voler mamar molt sovint, estar-se molta estona al pit, tot això és normalíssim. Eres un experta, ¿no? El bebé es un experto y esto que la gente te va diciendo y tú no sabes, ¿no? Entonces, bueno, aquí te han dado cuatro ideas y supongo que es mantenerlas a pesar de todo lo que oigas.
pues no sufrir porque el bebé pues adelgace, por ejemplo, o porque tú crees que no tienes la leche buena, o bueno, supongo que es esto, ¿no? El día a día y no sé, lo que te salga a ti y el bebé. Les pressions externes avui ha sortit una mica, són molt greus per a una mare calleta, sobretot passat el primer trimestre i a partir dels 6 mesos, se sent molt pressionada per deixar de lletar. Aleshores són, i a més les primeres setmanes tothom té algú que dir, tothom, una de les coses que descobreix una mare quan és mare per primera vegada és la quantitat de gent que estarà disposada a dir-li el malament que ho està fent. Vull dir, és, que gent que no coneixes t'ho estarà dient i tothom tindrà que dir que si tens llet, si no la tens, si és bona, si és dolenta, si ho fas bé, si us mal malament, que necessita suplements, que necessita aigua i fins i tot gent que no coneixes de res. Aleshores et converteixes amb el temps en una mica experta en posar fre a totes aquestes pressions que, en definitiva, amb molt bona intenció a vegades, però penso que van la teva autoestima, no? La teva autoconfiança i la teva, amb el que estàs fent. El ritual es que no te lo coja, no te coja el pecho, no, ¿no? Es lo más normal, o que no sepamos hacerlo realmente. Pero yo tenía mucha preocupación de empezar a trabajar y no saber cómo seguir o poder seguir dándole el pecho, y qué podía comer, qué no, mientras tanto, y esa fue mi gran duda. L'altre tema estrella és la tornada a treballar. Normalment veus l'evolució, la mare arriba posant moltes dubtes, se superen, la mare lleta arriba als 3-4 mesos, ha de tornar a treballar, ho ha disfrutat, o sigui, ha superat tot això que l'angoixava tant. Un cop ho superes i veus que és capaç de fer-ho, t'entra com una eufòria, estàs supercontenta, ho has fet bé, estàs allà tant, és el que tu volies, ho has aconseguit, estàs feliç, i pum, arriba l'hora de treballar i no ho vols deixar. Aleshores, t'han vengut la pel·lícula de que potser ho tindràs que deixar perquè no es pot alletar i treballar, però aquí és molt fàcil veure mares amb diferents nens de diferents mides i circumstàncies, o sigui que portes molts mesos veient mares que estan treballant, estan alletant i veus que sí que és possible i comences a pensar, bueno, pues jo també vull. Jo espero que en el moment que m'incorpori al món laboral ja fer la transició de deixar el pit. Jo potser aquí hi ha dones que li donen el pit als nens més grans, fins i tot hi ha nens que tenen un any o dos i que s'han acabat prenent el pit. Jo penso que no estaré tant, suposo que el que toca a l'OMS, 6 mesos o així, que és a més el que em durarà el permís i per tant quan se m'acabi el permís ho intentaré fer ja la transició a sòlids o a Libero o tot això. Mi solución fue que, vamos, es un poquito antes de empezar las, digamos, a comer, entonces bueno, es simplemente darle fruta chafada, ¿no? Hasta que pasen las horas, hasta que llegas tú y le puedan dar el pecho, o sea, lo puedas dar tú, ¿no? Y bueno, simplemente pues al chafarle una pera o darle una papilla de fruta, ¿no? Que también se la comía muy bien. Tenemos a una compañera que normalmente es el último, es el nen va creciendo. Passa dels 6 mesos, ja se'n va cap a l'any, tu segueixes disfrutant de l'alletament, has aconseguit treballar, has aconseguit alletar, has superat tots els problemes, has estat superfeliç amb la teva lactància i de cop i volta tothom et comença a dir pues, que el nen ja és massa gran, que el deslletis, que ja està bé, que per què segueixes, que per què segueixes, que per què segueixes, i quan més gran es fa el nen, més t'ho diuen. Podem ajudar en coses, doncs, per exemple, doncs ja sabem tant que existeix això, o sigui, la meva dona i jo, la Montse i jo vam començar aquí perquè jo sempre agafo els papers d'aquí del centre cívic i vam veure això, doncs animant a que vingués, va venir abans de quan estava embarassada i després doncs recolzant en tot, perquè els pares són més importants a vegades del que es diu, no en el pit en si ni en donar-li el menjar, però sí poden ser importants primer recolzant la dona. Criar un fill va molt més enllà de lletar un nen i els pares hi ha moltes coses amb tot el que és la criança d'un fill en les que poden col·laborar, de fet poden col·laborar totes menys aquesta. Per una altra banda, els mesos passen molt aviat i els queden setmanes i mesos de papilles i menjars que donar. I sobretot el que és important, sobretot les primeres setmanes, és donar suport a la mare, perquè la mare es trobarà molt sola. Y otros momentos le dirás que no. Amb el tema de les avantatges insistim poc, perquè realment, bueno, pots justificar que és molt bona per la salut del nen, tropecientes mil enfermedades menos que coger al niño, que és molt bona per la salut de la mare, se sap que preveu el càncer de mama, el càncer d'ovari, l'osteoporosi, l'anèmia, que és molt...
que és molt recomanable física, psíquicament i tal, però en definitiva el que és important és no perdre de vista que les avantatges estan molt bé, és molt bo saber que va molt bé l'alletament, però que també és, molt, és convenient saber que és una decisió de cada dona. O sigui que encara que no fos bo, les dones que volguessin alletar tindrien, si volen alletar, han de poder fer-ho. Creo que sí, que a nivel también de afectivo, también es importante para ella, ¿no? Su mamá, no solamente el pecho es para darle el alimento, sino que también es una manera de darle el afecto y el que ella pues, tenga un punto de apoyo, ¿no? Para su crecimiento y su desarrollo. No, ya, ya, pero quiero decir yo en este caso, que él es más mayor y tal, a ver por qué coge ahora el chupete.